Josep ens explica què és un gravat i com s'ha de fer. Per començar, cal emmarcar el nostre dibuix. A continuació, comencem la nostra obra fent un dibuix. Un cop el tenim acabat, comencem amb un punxó a marcar el dibuix al metacrilat. Ara ja podem començar a posar la pintura. Després traiem la pintura sobrant deixant només la que queda al gravat. Ara mullem un paper i després l'eixuguem, però ha de quedar una mica humit. Posem el paper i el gravat dins la premsa. Girem primer cap a l'esquerra i després cap a la dreta.